Em dic Raquel, sóc estudiant de la FUP, de tercer d'empresarials, i a més d'estudiar a les tardes, puc compaginar-me els matins fent pràctiques a una empresa de Manresa. Bé, m'agrada la FUP perquè pel bon tracte que hi ha amb els professors i també perquè és una universitat pròxima on visc. Bé, la meva jornada diària, doncs, començo als matins de 8 a 1 fent pràctiques i després a les tardes, doncs, vinc a la universitat i faig de 4 a 6 normalment. Doncs vaig escollir la FUP en comptes d'altres alternatives de Barcelona o això, per primer de tot per la proximitat amb el meu poble i segon també perquè ja que és una universitat petita, doncs el tracte que tens entre alumne i professor doncs és molt més amistós i et poden solucionar els problemes més ràpidament.